La sessió d'avui l'hem dividit en quatre blocs. En un primer bloc farem una petita introducció al tema d'avui, algunes definicions, ubica aquest risc dins de la gestió preventiva. En el segon bloc veurem un resum dels principals efectes a la salut. No entrarem en molt de detall, però és important conèixer els efectes que pot produir aquest tipus de risc. El tercer bloc serà un resum també del que diu la normativa, en particular el Real Decret 486 del 2010 sobre radiacions òptiques artificials. I el darrer bloc serà un bloc dedicat a l'actuació tècnica, és a dir, quins passos cal fer dins de l'actuació preventiva per avaluar correctament el seu risc. Començarem, doncs, amb l'introducció ubicant aquest risc dins de l'organització preventiva, que, com sabem, hi ha 5 disciplines: seguretat, higiene, ergonomia, psicosociologia i medicina. Doncs hi ha 2 disciplines, com són, d'una banda, medicina del treball, que s'ocupa de la part mèdica d'aquest risc, i d'altra, la higiene industrial. Dins de la higiene industrial, on ubicarem aquest risc? Doncs dins del grup de les radiacions, que és un agent físic, i dins de les radiacions les trobarem dins de les no ionitzants, on podem trobar, d'una banda, els camps electromagnètics i les radiacions òptiques. Paral·lelament a les radiacions òptiques artificials, podem trobar la radiació solar, que no en parlarem avui. I bé, una vegada ubicat aquest risc dins de l'organització preventiva, també dir-vos que si volem ordenar tota radiació, ho podem fer a través de l'espectre electromagnètic, com el que veieu en pantalla. D'aquesta forma, podem ordenar totes les radiacions de menys a més freqüència o de més a menys longitud d'ona, ja que és inversament proporcional a la freqüència. En aquest espectre podem diferenciar entre la radiació no ionitzant i la ionitzant. Dins de la no ionitzant tenim en primer lloc els camps electromagnètics, que estan regulats per un altre reial decret. A la part central de l'espectre tenim les òptiques, i a la part més de la dreta, amb més freqüència, tenim les radiacions ionitzants. Dins de les radiacions òptiques, dins de l'espectre, es diferencien bàsicament 3 tipus de radiacions òptiques, que serien les radiacions infraroges, la radiació visible i la radiació ultraviolada. Veurem ara algunes definicions per introduir el tema d'avui. Començarem definint el que és radiació òptica. Radiació òptica seria, doncs, tota radiació electromagnètica amb una longitud d'ona que està compresa entre unes longituds d'ona concretes, entre 100 nanòmetres i 1 mil·límetre, que correspon amb el rang de l'espectre que hem vist abans, en la diapositiva anterior. També podem subdividir en diferents subrangs, la radiació òptica artificial. Hem dit que hi havia 3 tipus: ultraviolada, visible i infraroig. Doncs tant la ultraviolada com la infraroja es poden subdividir en 3 subnivells més, amb diferents rangs de longitud d'ona, com podeu veure a la primera columna d'aquesta taula. A la part dreta de la taula també podeu veure altres denominacions, altres classificacions, que també us podeu veure en algun document, en alguna bibliografia, com per exemple, doncs, regions germicides, regions eritèmiques, infraroig pròxim, mitjà, llunyà. Són altres denominacions que també podeu trobar a la bibliografia. Però bàsicament ens centrarem en les denominacions del reglament, que seria les que us he comentat al principi. El reglament també diferencia 2 tipus de radiacions. D'una banda, defineix la radiació làser com una radiació que procedeix d'un equip làser. Aquest tipus de radiació té les ones que conté té unes característiques particulars, com per exemple que són direccionals, amb poca dispersió. La radiació és monocromàtica, la del làser. Normalment li correspon una longitud d'ona només, i a més, les ones es troben en fase.
Si ho representem gràficament, aquest tipus de radiació, podeu veure en aquest gràfic un senyal tipus, un exemple d'un senyal amb tres ones d'un làser. Com podeu veure, són monocromàtiques perquè tenen una mateixa longitud d'ona, les tres ones, i a més estan en fase respecte al temps. A més, la seva suma, la suma de les ones, en aquest cas, doncs pot aconseguir unes densitats d'energia molt elevades que quasi, com sabem, doncs, no disminueixen amb la distància. Aquest tipus de radiació és molt utilitzada en diferents sectors, tant industrial, mèdic, investigació, etc. I al tenir uns efectes potencials de dany molt, molt important a la salut, doncs cal avaluar-lo de forma diferent. D'una banda tindríem la radiació làser i d'una altra la radiació incoherent, que seria tota radiació òptica diferent a la del làser. Seria la resta de radiacions que no són làser i les característiques de les ones són diferents. Contenen més d'una longitud d'ona, les ones estan desfasades i les ones són omnidireccionals. Es transmeten en diferents direccions, com podeu veure amb aquest dibuix d'una làmpada. I gràficament podem veure que si, per exemple, doncs es distribueixen en tres zones, una radiació incoherent, doncs tenim que les zones estan desfasades en el temps i contenen més d'una longitud d'ona. Continuant amb les definicions, ara definiré tres termes que són importants, són clau en les radiacions òptiques, que són la irradiància d'una banda, que se simbolitza amb una E, l'exposició radiant amb una H i la radiància amb una L. La irradiància seria la potència radiant que incideix per unitat d'àrea sobre una superfície, s'expressa en watts metre quadrat. L'exposició radiant seria la irradiància integrada respecte al temps, amb joules metre quadrat, i la radiància seria la potència radiant emesa per unitat d'angle sòlid i per unitat d'àrea. Aquest darrer paràmetre, el de la radiància, està relacionat amb els efectes retinians. Un altre paràmetre també utilitzat durant l'avaluació d'aquest risc seria l'angle subestès, que s'expressa amb la lletra alfa, i seria un angle visual pla format entre la font i l'ull de l'observador. La unitat és en radians i s'utilitza dividint la dimensió de la font per la distància que hi ha entre la font i l'ull de l'observador. Respecte al valor de la dimensió de la font, pot ser diferent en funció de la forma de la font. Si és circular, la font d'exposició, la dimensió seria el diàmetre i si tingués una forma rectangular, seria la mitjana aritmètica dels dos costats diferents. Aquest paràmetre és utilitzat pel dany retinià, quan s'avalua el dany retinià. I un altre paràmetre seria l'angle sòlid subestès, simbolitzat amb la lletra omega, que seria l'equivalent tridimensional de l'angle subestès que hem vist abans. En aquest cas, es calcularia dividint l'àrea de la font per la distància al quadrat. I la darrera definició seria la de nivell d'exposició. El nivell d'exposició en aquest risc seria la combinació dels tres paràmetres que hem vist abans. És la combinació de la irradiància, de l'exposició radiant i de la radiància a la que està exposat la persona treballadora. A la dreta us he posat una part del que són els valors límits i, com podeu veure, hi ha diferents valors límits en funció de diferents rangs de longitud d'ona. Doncs bé, en funció del rang de longitud d'ona, al produir-se uns efectes diferents, doncs s'aplicarà un valor límit amb un dels tres paràmetres. Com podeu, per exemple, en el cas del primer valor límit, que seria entre 180 i 400 nanòmetres, el valor límit estaria expressat amb l'exposició radiant. En canvi, valors límits relacionats
amb el dany retinià en diferents longituds d'ones que afecta a la retina, el paràmetre més utilitzat seria la radiància, la lletra L. I per acabar la introducció, doncs en aquesta diapositiva us vull mostrar els diferents documents de referència que hi ha respecte a aquest risc. D'una banda, tindríem els documents que publica l'ICNIRP, que seria l'organisme referent en radiacions òptiques, en radiacions no ionitzants. Va publicant periòdicament uns documents tècnics on inclou efectes a la salut o valors límits, per exemple, i serien els criteris referents que hi ha a la normativa actual. En segon lloc, com a document referent, tindríem la directiva publicada en el Diari Oficial de la Unió Europea, la Directiva de Radiacions Òptiques, on inclou les principals disposicions d'aquest risc. D'aquesta directiva se'n deriva una guia europea, una guia de bones pràctiques, publicada per la Comissió Europea, que ajuda tant el tècnic, el personal tècnic com el personal mèdic a avaluar correctament d'acord a la directiva. La transposició de la directiva es va fer a través de la publicació del BOE del Real Decret 486 del 2010, seria el següent document referent, i del Real Decret se'n deriva una guia tècnica publicada per l'Institut Nacional de Seguretat i Salut en el Treball, que seria similar a la guia europea però adaptada a l'Estat. Paral·lelament a aquesta normativa i a aquestes guies tècniques, també són necessàries consultar algunes normes UNE publicades per ENOR referents a diferents aspectes d'aquest tipus de risc, com són mètodes d'avaluació, mètodes de mesurament, classificacions d'equips de protecció individual o inclús classificacions de làsers o làmperes o màquines que emetin radiacions no ionitzants. Per tant, en aquesta diapositiva podeu veure la documentació, els documents de referència que hi ha d'aquest tema. Molt bé, passem ara al segon bloc, que seria el dels efectes a la salut. A les radiacions òptiques artificials, com tot risc, doncs pot produir uns efectes que depenen d'alguns factors. Aquí us he posat un llistat d'alguns d'aquests factors, que després veurem amb una mica més de detall. Els efectes depenen, en primer lloc, de la longitud d'ona de la font d'exposició de la radiació, perquè se sap que, en funció de la longitud d'ona, produirà uns efectes o uns altres. I, a més, va relacionat amb els valors límit d'exposició. Depèn també, com qualsevol risc, doncs, de la seva intensitat i del temps d'exposició. Depèn també de la part del cos exposada i de l'absorció de l'energia de radiació pels mateixos teixits d'aquestes parts del cos. També depèn de la geometria de la font, és a dir, de l'angle, per exemple, de l'angle que hi ha entre la font i la visualització. Els tipus, depèn també del tipus de mecanismes d'interacció, que n'hi ha dos, ara veurem quins són. També depèn del tipus de la font d'exposició, ja hem vist que no és el mateix un làser que una radiació incoherent. I també veurem un efecte combinat d'aquest risc. Respecte als òrgans que pot afectar el personal treballador, d'una banda tenim els ulls, que està format doncs, per diferents parts, per una part externa com pot ser la còrnea, la conjuntiva, el cristal·lí, la retina. Aquestes parts poden estar afectades per la radiació i, en funció de la longitud d'ona, del tipus de radiació, afectarà una part de l'ull o una altra. En el dibuix de la dreta podeu veure, amb unes línies, quina és la part que afecta cada rang de longitud d'ona, cada tipus de radiació òptica. Per exemple, doncs, la part de la còrnea pot estar afectada principalment per l'infraroig C i per l'ultraviolada C. La retina pot estar afectada principalment per la radiació visible i l'infraroig A, per exemple. I el cristal·lí doncs, pot estar afectat per l'ultraviolat A,
principalment, i l'infraroig A. Els tipus d'efectes que pot produir en l'ull poden ser o directes o al llarg del temps. I una altra part un altre òrgan que pot afectar la radiació òptica seria la pell, que està formada bàsicament per epidermis, dermis i capa subcutània. I de la mateixa manera que hem vist abans, en funció del tipus de radiació, no es pot afectar una part o una altra. Per exemple, l'infraroig pròxim doncs, pot arribar a la capa subcutània, el visible, i l'ultraviolada A, doncs, a la dermis, i la resta de radiació a l'epidermis. I els tipus de danys que pot produir aquest tipus de radiació a la pell pot anar des d'una simple cremada fins a un càncer de pell. També els efectes depenen dels mecanismes d'interacció que pot provocar les radiacions òptiques. Hi ha dos tipus de mecanismes d'interacció amb la pell, amb l'organisme. Un pot ser l'efecte fotoquímic i l'altre l'efecte tèrmic. L'efecte fotoquímic es pot produir quan hi ha suficient energia per reaccionar, per produir una reacció química. I l'efecte tèrmic doncs, seria doncs, un escalfament de l'organisme. Com podeu veure, els efectes fotoquímics estan relacionats amb el rang de la radiació ultraviolada i del visible i els efectes tèrmics del visible, el rang del visible i de la radiació infraroja. I en aquest quadre podem veure un resum dels diferents efectes a la salut que pot produir les radiacions òptiques. Aquests efectes estan classificats per la longitud d'ona, com podeu veure a la primera columna, pel tipus d'òrgan afectat i pel mecanisme d'interacció. Respecte als efectes, els efectes relacionats amb el mecanisme d'interacció fotoquímic, tenim d'entrada que pot provocar efectes en els ulls, pot provocar fotokeratitis, seria un dels efectes, que seria una inflamació de la còrnia. Pot produir també en els ulls una fotoconjuntivitis, que seria una inflamació de la conjuntiva. Pot produir catarates, fotoretinitis. Aquests serien els tipus d'efectes fotoquímics. En la pell, en canvi, es produeixen eritemes. Pot produir eritemes, que seria una vermellor de la pell amb una inflamació. Pot produir elastosi, que seria una degradació de les fibres de col·làgen i elastina. Inclús pot produir un càncer de pell. Això pel que fa als efectes fotoquímics. I pel que fa als efectes tèrmics, tenim en funció del rang de longitud d'ona, que pot produir doncs, cremades de retina, cremades de còrnia i catarates als ulls o cremades a la pell. Per tant, aquí tenim resumits els diferents efectes que pot produir. I finalment, també, respecte als efectes a la salut, us volia comentar doncs, un efecte combinat, un efecte sinèrgic que es pot produir amb la combinació de les radiacions òptiques amb unes substàncies anomenades fotosensibilitzants. Aquesta combinació d'aquests dos elements pot produir un efecte sinèrgic produint una reacció al·lèrgica o una irritació important a la pell. Què són les substàncies fotosensibilitzants? Doncs són una sèrie d'agents químics o alguns medicaments que provenen doncs, de perfums, cosmètics, pesticides, colorants, tintes. Podeu trobar informació, per exemple, a la OIT. Us he adjuntat aquí un llistat d'agents químics que són fotosensibilitzants perquè tingueu una informació, una base d'informació de quins agents estem parlant. I majoritàriament el tipus de radiació òptica, quan es produeix aquesta fotosensibilització, seria la radiació ultraviolada, tot i que també es pot produir amb ultraviolada B o visible. Aquesta aparició d'aquesta reacció al·lèrgica doncs, depèn de diferents factors, com pot ser doncs, el tipus i la quantitat absorbida, ingerida o inhalada d'aquestes substàncies. Depèn també de la intensitat, temps d'exposició o inclús de la genètica personal.
I com a mesures preventives davant aquest efecte, doncs seria evitar l'exposició a radiacions òptiques durant tractament mèdic, per exemple, i reduir el temps d'exposició i utilització d'equips de protecció individual adequats. Molt bé, passaríem ara al tercer bloc sobre la normativa aplicable en aquest tipus de risc. Estem parlant del Reial Decret 486 del 2010, que seria el reglament sobre la protecció de la seguretat i salut del personal treballador contra els riscos relacionats amb l'exposició a radiacions òptiques artificials. Seria, com he comentat abans, la transposició de la directiva d'aquest reglament. L'articulat d'aquest reglament és un articulat típic de qualsevol reglament d'higiene industrial. Conté doncs, un article que parla sobre l'objectiu, definicions com les que hem vist abans, l'àmbit d'aplicació, que és laboral, sobre disposicions per evitar o reduir l'exposició amb mesures preventives, sobre els valors límits d'exposició, articulat sobre l'avaluació de riscos, sobre la limitació d'exposició, etc. Els punts típics d'un reglament d'aquest tipus. En els annexos apareixen els valors límits tant de les radiacions incoherents com de les radiacions làser. I si ordenem aquest articulat de forma seguint el mètode d'avaluació, tindríem que començaríem per l'article 6 sobre avaluació de riscos, que s'ha de fer amb la consulta i la participació dels treballadors i treballadores. D'acord, també s'ha de fer l'avaluació d'acord als valors límits d'exposició. I una vegada avaluat el risc, en el cas que hi hagi el risc per la seguretat o la salut pel personal, doncs s'hauria d'aplicar l'article 4, en primer lloc, sobre les disposicions, mesures preventives, bàsicament, per evitar o reduir el risc. I a continuació s'aplicaria l'article 7, que diu que en el cas de que inclús aplicant les mesures preventives se supera el valor límit, doncs s'haurien d'aplicar mesures immediates. És a dir, que no es pot superar el valor límit d'exposició en cap cas. Paral·lelament, s'ha de fer la formació i la informació al personal i una adequada vigilància de la salut. De l'articulat, voldria destacar l'article 6 sobre avaluació de riscos, on indica que l'empresari ha d'avaluar els nivells de radiació que estan exposats als treballadors i treballadores, però és important destacar que el mesurament dels nivells no serà necessària si per criteri tècnic es considera doncs, que no hi ha risc, mitjançant altres mètodes, com pot ser, per exemple, amb la informació calculant l'exposició amb les dades del fabricant, com per exemple quan s'avalua el risc de vibracions, per exemple, risc d'exposició a vibracions, que també la norma permet doncs, altres mètodes qualitatius. En aquest cas, també es permet utilitzar les dades del fabricant o criteri tècnic abans de mesurar. L'avaluació s'ha de fer amb periodicitat adequada i qui pot fer l'avaluació ha de ser, segons el reglament, el personal tècnic amb el nivell superior de prevenció amb l'especialitat d'higiene industrial. També voldria destacar l'article 4 sobre les disposicions per evitar o reduir l'exposició, on indica que s'han d'eliminar en origen, en principi, o reduir al nivell més baix possible, tot risc d'exposició a radiacions òptiques artificials. I, a més, indica en el punt 2 que si hi ha la possibilitat que se superin els valors límits d'exposició, l'empresari ha d'elaborar i aplicar un pla d'acció amb mesures preventives integrades a la planificació de l'avaluació, a la planificació preventiva. I l'article 7 sobre la limitació d'exposició indica el que he comentat abans,
que tot i aplicar les mesures adoptades en el, indicades en aquest Real Decret, si el, les exposicions es troben per sobre del valor límit, s'haurà de prendre mesures immediates amb l'objectiu de reduir l'exposició per sota del valor límit. També us volia mostrar la forma que té la taula de valor límit de les radiacions òptiques incoherents perquè tingueu una visió de la dificultat que hi ha amb conèixer aquestes taules de valors límits. Com podeu veure, els valors límits es diferencien en funció dels rangs de longitud d'ona. Per tant, podeu veure diversos valors límits que una font d'exposició doncs, se li ha d'aplicar. És a dir, que per una font se li pot aplicar més d'un valor límit. Aquests valors límits estan pensats en funció del seu efecte, que podeu veure a la columna de la dreta, comentat abans, en funció de l'efecte a la salut, doncs s'aplicarà un valor límit a un altre. I si podeu veure a l'apartat, a la columna d'observació, on apareix el paràmetre de l'angle superestès que hem comentat abans, que està relacionat amb el dany retinià, doncs li correspondrà uns valors límits relacionats amb la radiància, amb el paràmetre de radiància. Com a resum, què són els principals aspectes d'aquest reglament? Es podríem resumir de la següent manera. Aquest reglament doncs, distingeix entre les radiacions incoherents i làser, es considera que tenen riscos diferents, s'han de tractar de forma diferent, amb valors i límits diferents. S'ha de tenir en compte els efectes nocius pels ulls i a la pell. De fet, els valors límits estan relacionats amb aquest tipus d'efectes. Tot i això, també indica que cal tenir en compte efectes indirectes, com són l'enlluernament, l'explosió i l'incendi, que pot produir aquest tipus de fonts d'exposició. El reglament no inclou la radiació solar, s'ha de tractar a part. Per exemple, doncs podeu trobar instruccions a la guia tècnica de l'Institut Nacional. També teniu disponibles les dues guies, la guia de la Comissió Europea i la guia tècnica de l'Institut per revisar diferents aspectes tècnics i mèdics per fer una correcta avaluació de riscos. També indica que, com hem dit abans, que l'avaluació es pot fer amb o sense mesurament. L'avaluació l'ha de fer personal tècnic amb l'especialitat d'higiene industrial. Els valors límits estan basats en l'ICNIRP, amb l'organisme de referència. S'ha d'aplicar un pla d'acció amb mesures preventives sempre que hi hagi possibilitat de superació del valor límit d'exposició i tot i aplicar aquestes mesures de prevenció, si se supera el valor límit, s'haurien d'aplicar mesures immediates. I finalment, respecte a la part mèdica, doncs cal considerar el personal especialment sensible a l'hora d'avaluar el risc. I aquest seria una mica els punts més importants del reglament. Bé, i passaríem al darrer bloc, al quart bloc, sobre l'actuació tècnica. En aquest bloc, que és el més ampli, doncs veurem els diferents passos que cal fer per fer una correcta avaluació de riscos. En aquest diagrama que podeu veure, que està extret de la guia tècnica de l'Institut, és una metodologia que està basada en una norma concreta, una norma UNE, la 14.255, concretament, i en aquest diagrama doncs, podem veure els diferents passos a tenir en compte. Després els veurem amb una mica més de detall. Es començaria amb una identificació del risc. A continuació, aquesta metodologia indica que s'hauria de fer una avaluació simplificada, si és possible,
En el cas de que no es pogués fer una avaluació simplificada, s'hauria de fer una avaluació detallada. En aquesta avaluació detallada hauríem de fer una estimació de moment sense mesurament i comparar-ho amb el valor límit. En el cas de que estiguem per sota del valor límit, consideraríem que el risc és acceptable i acabaríem amb un informe final. En el cas de superar el valor límit, s'haurien d'aplicar mesures preventives. I si ens trobem en una situació intermitja de no decisió, aleshores seria el moment de fer el mesurament com a darrera opció. Si es compleixen amb els valors límits, després del mesurament, doncs acabaríem amb risc acceptable i informe final. Ara veurem el pas per pas com es desenvolupa aquest procediment. El primer pas seria la identificació. En aquest pas el que s'hauria de fer és fer un llistat de les fonts d'exposició que es disposen al centre de treball, ja sigui de sistemes d'il·luminació, d'equips làser, processos productius, equips de treball, fer un llistat exhaustiu de les diferents fonts d'exposició. També intentar determinar a quina banda espectral de la font es troba, si és dins del rang de l'ultraviolada, del visible, de l'infraroig o combinació de més d'un d'aquests rangs. A continuació, hauríem de fer una estimació directa del risc. Per exemple, si ens trobem amb una font d'exposició que sabem que el risc és molt baix, com pot ser una làmpara d'il·luminació d'una taula, en aquest cas no caldria continuar amb l'avaluació. Això seria un risc baix. Si ens trobem a l'altra banda del risc, un risc alt, per exemple, una font d'exposició degut a una soldadura, sabem que superaria el valor límit d'exposició i el procediment indica que caldria aplicar directament mesures preventives. Això seria l'estimació directa del risc, o per risc baix o per risc alt. En aquests casos, aturaríem aquí l'avaluació i en el cas que ens trobem en una situació intermitja, que no ens trobem ni amb un risc baix ni amb un risc alt, que no puguem fer l'estimació, és quan hauríem de fer una avaluació detallada. Però com podem saber si ens trobem amb un risc baix? Amb una làmpara és molt, molt senzill, però quines altres fonts podem considerar un risc baix? Doncs disposem en les guies tècniques un llistat de fonts d'exposició que podem prendre amb un risc acceptable, com poden ser, per exemple, les luminàries de sostre amb difusors, les pantalles d'ordinador, l'enllumenat de treball, tot el que són les radiacions emeses per fotocopiadores o escàners, flash de fotografia, estufes d'infraroig, alguns llums de vehicles, inclús làmpares, làsers i màquines classificades amb una categoria baixa d'acord a unes normes. Aquests són uns exemples, n'hi ha més, que podeu trobar a les guies tècniques. Amb aquesta informació podem considerar el risc baix. Hi ha altres fonts que, amb una emissió més alta, però si s'utilitzen amb les condicions establertes pel fabricant, podem considerar també un risc acceptable. També tenim unes llistes en les guies tècniques i podria ser el cas, per exemple, de llums fluorescents sense difusors instal·lats al sostre, projectors de mercuri d'alta pressió a una distància determinada, projectors de sobretaula, llum davantera de vehicles, làsers amb unes categories superiors, la UM2 i 2M, làmpares del grup 2, d'acord a una norma UNE, que després veurem, i les trampes per a insectes amb làmpares ultraviolades. Aquests serien alguns exemples també amb risc acceptable. Una altra forma també d'estimar el risc de forma favorable seria amb un criteri publicat per l'ICNIR, aquest organisme que us he comentat de referència, que indica que les fonts d'il·luminació general de llum blanca, sense incloure la radiació ultraviolada, no superaran, es considera que no superaran els valors límits
si no se superen els 10.000 candeles, 10.000 candeles metre quadrat de luminància. És un criteri establert pel LIGNIR que també es pot aplicar. Com mesurarem aquest valor de luminància? Com sabrem la luminància que trobem en els llocs de treball? Doncs podem mesurar directament amb un equip específic, un luminanciòmetre, o fent un càlcul a partir del nivell d'il·luminació mesurat amb un luxòmetre i a partir de l'angle sòlid subestès que hem comentat al principi, ja que hi ha una expressió matemàtica que relaciona la luminància amb aquests dos factors. I també podem estimar el risc amb fonts de radiació perilloses. També podem trobar un llistat de fonts d'exposició que se sap que se supera el valor límit normalment i que directament s'haurien d'aplicar mesures preventives. Estaríem parlant de soldadura, equips de soldadura, de tècniques de fluorescència i esterilització amb làmperes ultraviolades, treballs amb masses de fusió, assecatge de tintes amb ultraviolada, làsers amb la classificació més alta, la 3B i la 4, tractaments de fototeràpia, per exemple, amb llum blava ultraviolada, també superen els valors límits normalment, o llum pulsada d'alta intensitat. Aquests serien alguns exemples de fonts perilloses que també podem estimar el risc a l'alça, és a dir, risc supera el valor límit, aplicar directament mesures preventives. La guia tècnica també dona informació del tipus de mesures preventives aplicant aquests casos. I respecte a les mesures preventives o de control, davant d'aquest risc de radiacions òptiques, si no podem eliminar el risc ni substituir la font d'exposició, hauríem d'aplicar jeràrquicament, com es fa sempre en higiene industrial, en primer lloc serien les mesures tècniques. Aquí teniu en el requadre vermell, com per exemple instal·lar barreres fixes o mòbils amb enclavament, disposar de protecció sensible per evitar estar exposat a la radiació òptica, disposar d'aturada d'emergència, dispositius de bloqueig, materials filtrants en zones de control, o controlar el lloc de treball amb una càmera de televisió. Això seria uns dels principals exemples de mesures tècniques de control. El següent pas, si no es poden aplicar mesures tècniques, seria l'aplicació de mesures administratives, com seria delimitar i restringir l'accés al mínim personal possible, senyalitzar la zona de treball d'acord al reglament de senyalització, disposar de procediments de treball, si pot ser per escrit millor, rebre formació i informació als treballadors. En el cas de disposar d'equips làsers de classes perilloses, del 3B i 4, doncs es recomana, en general, tant a les normes com a les guies, es recomana disposar de personal responsable en làser, amb coneixements específics. Una altra mesura administrativa seria dissenyar el lloc de treball de tal forma que el risc sigui el mínim possible. I, finalment, doncs, fer manteniment dels diferents equips disponibles. I seguint la jerarquia, tindríem en darrer lloc, de forma combinada, normalment amb altres mesures, les que hem vist, serien l'aplicació d'equips de protecció individual, l'utilització d'aquest tipus d'equips de protecció individual, que protegeixen tant els ulls com a la pell, que serien els principals òrgans que afecta aquest tipus de radiació. Alguns exemples de les mesures que hem vist, que hem anomenat ara en la diapositiva anterior, respecte a les mesures tècniques, hem dit que una de les mesures seria doncs, utilitzar materials filtrants en la zona de control. Aquí teniu un exemple d'un lloc de treball de control, juntament amb un equip on hi ha fonts làser en el seu interior i per controlar aquesta operació de làser doncs es disposa d'un vidre amb un material que filtra aquest tipus de perill de làser. Aquest seria un exemple com de mesura tècnica.
Respecte a les mesures administratives, hem dit que una de les mesures seria la senyalització. Aquesta seria la típica senyalització de radiació òptica, on prohibeix l'accés al mínim possible de personal. Senyalitza també la precaució de presència de radiació ultraviolada o làser o senyals d'obligació de l'ús de protecció individual, com poden ser pantalles o ulleres de protecció. Respecte al làser, que és un cas específic, a part de tenir una senyalització amb el pictograma que veieu a la pantalla, també ha de disposar d'un etiquetatge específic, també que està indicat a la norma UNE, la 60.825, en funció de la classe del làser. Hi ha 8 classes de làser, que va de la 1 a la 4, i com podeu veure, en funció de la periodicitat, s'indicarà una frase o una altra. La frase de menys risc seria la de classe 1, que únicament indicaria producte làser de classe 1, i la de classe 4, que seria la més perillosa, ja indica una frase com la que veieu. Eviteu l'exposició de l'ull o la pell a la radiació directa o dispersada. Amb aquesta frase, qui utilitza aquest equip ja pot conèixer el tipus de risc que pot emetre aquesta font d'exposició. I com a exemple d'equips de protecció individual, tenim aquí d'una banda, a la fotografia de l'esquerra, un exemple de depilació per làser d'una treballadora que utilitza unes ulleres específiques de protecció làser, aquestes ulleres que porta aquesta treballadora. I a la fotografia de la dreta, un soldador amb els EPIs corresponents, de protecció ocular, mitjançant la pantalla, amb els filtres adequats per soldadura, i la roba de protecció, tant guants com la roba de protecció. També respecte a els equips de protecció individual, en aquesta diapositiva us indico les diferents normes d'aplicació. Són normes UNE, que hem comentat al principi, que també són necessàries consultar a vegades. Respecte a la protecció ocular, hi ha una norma que han de complir tots els protectors oculars i tots els filtres de protecció, que seria la norma UNEN-166. Aquesta seria la norma genèrica per tot la protecció ocular, on especifica els diferents tipus de protectors que n'hi ha. I després, per cada tipus de radiació òptica, li s'hauria d'aplicar una norma específica. Per exemple, en el cas de soldadura, la protecció ocular hauria de complir la norma UNEN-169 amb un grau de protecció que va de l'1,2 al 16 en funció del tipus de soldadura. Hi ha un altre tipus de soldadura que seria l'automàtica, que li correspondria a la norma 379. Pels filtres de protecció ultraviolada, li correspon la norma, s'hauria de complir la norma UNEN-170, on indica la classe de protecció que ha de tenir aquest filtre. En aquest cas, li correspondria un codi de protecció 2 i un grau de protecció que pot anar de l'1,2 al 5. Pel que fa al filtre de protecció infraroja, li correspon a la norma N171 amb un codi de protecció 4 i un grau de protecció que va de l'1,2 al 10. Per la protecció solar també hi ha filtres que han d'aplicar també la norma 172 i pel làser també la 207 i la 208. Aquí teniu resumit, per tant, totes les normes relacionades amb aquest tipus de proteccions oculars. I respecte a la protecció de la pell, tot i que no hi ha normes específiques de proteccions a la pell específiques per radiacions òptiques, n'hi ha d'altres que ho inclouen, aquest risc, com són en el cas de la roba de protecció davant la soldadura, que hauria de complir la norma UNE ISO 11611.
Els guants de soldadura també haurien de complir una norma UNE, la 12.477. En el cas d'exposició infraroja en forns de fundicions, tindríem que la roba de protecció contra la calor i la flama hauria de complir la 11.612. I en el cas d'exposicions a radiació infraroja en acèries o en el cas de bombers, la roba de protecció hauria de complir la norma UNEN 1486. També en altres situacions, en altres fonts d'exposició, com podrien ser la radiació ultraviolada de làmpares germicides o exposició a làser, la roba de treball i els guants habituals que s'utilitzen doncs, podrien servir en aquests llocs de treball, amb aquestes fonts d'exposició. I ja que estem parlant de mesures preventives, us poso un exemple d'una font d'exposició per soldadura i les diferents mesures preventives a aplicar. En aquest cas, respecte als equips de protecció individual a utilitzar, seria protecció ocular o pantalla facial de protecció amb els filtres adequats, d'acord a la norma que hem vist abans. Hauria d'haver-hi protecció de la pell, com ara utilització de guants, granota de protecció, protecció de braços, calçat, etc. Respecte a les mesures tècniques i administratives, es podria utilitzar unes cortines de protecció per soldadura, que en aquest cas haurien de complir una norma específica, la 25.980, que protegirien del personal que es troba al voltant de la persona que solda. També s'haurien d'aplicar mesures de senyalització, formació i informació, procediment de treball, preferentment per escrit, dissenyar la zona i el lloc de treball per tal que l'exposició sigui el mínim possible i manteniment dels equips, en aquest cas equips de soldadura i equips de protecció individual. Finalment, la darrera mesura preventiva a comentar seria doncs, aplicar una correcta vigilància de la salut. Molt bé. Fins aquí hem vist la part fins al pas 3, que seria doncs, l'estimació del risc. I en el cas que no poguéssim estimar el risc, hauríem de fer una avaluació específica que el primer pas de fer una avaluació específica seria fer una anàlisi completa de la tasca. En aquest cas, hauríem de tenir en compte diferents factors, com els que veieu en aquest llistat. Seria doncs, detallar el número i la ubicació de les fonts d'exposició. Hauríem de comprovar si la font d'exposició conté elements que poden reflectir la radiació o dispersar-la. Hauríem de conèixer l'interval espectral, el tipus d'emissió, si es continua pulsant. Hauríem de saber l'angle de visió que pot haver-hi per tenir en compte el dany retinià, la variació temporal de l'espectre d'emissió, la informació que ens pugui aportar el fabricant de la potència o energia radiant, el temps d'exposició del personal, el cos que pugui estar exposada, la part del cos exposada, conèixer quin tipus d'equips de protecció individual s'utilitzen per comprovar que són correctes, també conèixer el tipus de mesures de protecció de prevenció i protecció aplicades, saber si hi ha presència d'agents fotosensibilitzants per comprovar si hi ha efecte combinat, com hem vist abans, i conèixer si per part de Medicina del Treball si les característiques individuals del treballador pot afectar aquest risc. I una vegada coneixem en detall les característiques de la font d'exposició i del lloc de treball, doncs tornaríem a fer una estimació de l'exposició per poder-la comparar amb el valor límit. Per fer aquesta estimació sense mesurament,
doncs, tenim diferents eines. Aquí us he posat un llistat d'eines, algunes d'elles surten a les guies tècniques, com és aplicar doncs, normes UNE, on classifica els tipus d'equips, podem fer alguns càlculs a partir de la informació del fabricant, podem fer algunes estimacions, podem aplicar algun programa informàtic, aplicar alguna base de dades, aplicar algun calculador. Són diferents eines que, a criteri tècnic, podríem aplicar per evitar de fer el mesurament, que en aquest cas és bastant complex. I ara veurem les diferents eines que us he comentat ara. En primer lloc, en el cas del làser, li seria d'aplicació la norma 60.825. El fabricant dels equips làser, en qualsevol cas, ha de determinar quina classe pertany. Aquestes classes estan relacionades amb el nivell d'exposició i amb el dany que pot produir el personal. Si ens trobem amb unes classes de làser que van de l'1 al 2M, podem dir que el risc és acceptable, tenint en compte les condicions d'utilització del treballador. Pel que fa a les altres classes de làser, doncs ja són més perilloses i el fabricant també ha d'incloure en el seu manual o en la disposició de l'equip làser doncs les mesures adequades per evitar el dany al personal treballador. També hi ha una altra norma UNE que no s'aplicaria al làser, sinó a làmperes, que seria la 62.471, que de la mateixa manera que el làser doncs, classifica les làmperes en quatre grups, grup exempt, grup 1, grup 2 i grup 3. Si ens trobem en els tres primers grups, exempt, grup 1 o grup 2, sempre considerant les condicions del fabricant, ens trobaríem en un risc acceptable. Per tant, seria una forma de avaluar el risc. I si no s'aplica cap de les altres normes, trobem una màquina, per exemple, amb radiació no ionitzant, el fabricant també pot aplicar, abans de la comercialització, doncs aquesta norma, la 12.198, amb els mesuraments oportuns, i classificar segons tres categories, que pot ser la 0, la 1 i la 2. Si tenim un equip amb la categoria 0, es considera que no cal aplicar cap mesura preventiva. Una altra eina que es pot aplicar per calcular l'exposició seria a partir de càlculs. Si el fabricant ens dona informació de l'espectre, el nivell d'irradiància de cada una de la longitud d'ona que li correspon a font d'exposició es podria calcular matemàticament doncs, el nivell d'irradiància, d'exposició radiant o de radiància i comparar-la amb el valor límit establert al reglament. A les guies tècniques podeu veure alguns exemples de càlcul, com el que veieu a la pantalla. Per tant, aquest seria també una altra forma d'avaluar sense mesurament. També hi ha alguna norma, una NTP, són notes tècniques de prevenció de l'Institut Nacional de Seguretat i Salut en el Treball, en aquest cas la 755, que també indica que es pot fer un càlcul aproximat de la irradiància a partir de la potència radiant i la distància que hi ha entre la font i el punt de visió. En aquests casos, s'han de complir dues condicions, que la font sigui constant en el temps i que la distància entre la font i el lloc de treball sigui suficientment gran. Aquestes serien les dues condicions. Una altra forma, també una altra eina que es pot utilitzar per valorar el risc, seria utilitzant l'anomenada llei de la inversa del quadrat a la distància. En aquest cas, aquesta llei el que indica és que la potència radiant emesa en un punt disminueix en proporció inversa al quadrat de la distància del punt d'emissió. Amb aquesta llei, el que es pot fer, d'una banda, seria doncs, calcular el nivell d'irradiància dividint la potència radiant dividint amb la distància al quadrat. Seria una forma d'utilitzar aquesta llei
Una altra forma seria, si coneixem la irradiància a una distància determinada, podem conèixer un altre valor de la irradiància a una altra distància. I una tercera opció que tenim, aplicada d'aquesta llei inversa, és determinar la distància de seguretat, que teniu l'expressió a baix, a partir coneixent el valor límit d'exposició que vulguem aplicar i el valor de la potència radiant de la font d'exposició. Aquesta llei es pot aplicar únicament quan ens trobem en fonts puntuals, és a dir, que la distància sigui suficientment gran respecte a la dimensió de la font. Més eines que podem utilitzar. Doncs tindríem, en aquest cas, un software específic de radiacions òptiques que l'ha desenvolupat l'Institut Nacional Francès de Seguretat i Salut Laboral, que s'anomena CatRayon 5, ja va per la versió 5. Aquest software el que permet és, a partir d'uns paràmetres de la font i uns paràmetres del lloc de treball, com són, per exemple, la longitud d'ona de la font, la potència radiant, les distàncies que hi ha entre la font i l'observador, l'angle de visió, diferents paràmetres que et va demanar el software, doncs et permet calcular aquest software la irradiància que pot produir. A més, té en compte els diferents valors límits del reglament i, per tant, t'indica directament com a resultat si hi ha risc, en quins rangs de longitud d'ona hi ha risc, com podeu veure a la pantalla. Una altra eina que també podem trobar, que està desenvolupada a Itàlia, en aquest cas a l'Institut Italià de Seguretat i Salut Laboral, l'INAIL, doncs veiem que han creat una base de dades de fonts d'exposició a radiacions òptiques artificials. En aquest cas, són mesuraments reals que s'han fet a unes distàncies determinades, tenint en compte els diferents nivells de valor límit que hi ha del reglament. En aquest exemple tenim una làmpara germicida, una marca i un model determinat. Com podem veure, en vermell, color vermell, supera el primer valor límit del reglament, la radiació, el rang de la ultraviolada A, B i C. A més, el valor mesurat són 4,6 watts metre quadrat i aplicant l'expressió del valor límit, es pot aïllar el temps màxim d'exposició, dividint el valor límit per la radiància mesurada. Aquesta base de dades també ens dona, per tant, el temps màxim d'exposició, que en aquest cas serien 6 segons, com podeu veure a baix, 6 segons. Aquesta base de dades, clar, evidentment, s'ha d'anar en compte a l'hora d'utilitzar, ja que en principi seria utilitzable si ens trobem amb una font d'exposició, la mateixa font d'exposició. Seria criteri tècnic si es vol utilitzar aquesta base de dades. Alguna altra eina? Doncs calculadors. Hi ha algun calculador, per exemple, aquest desenvolupat per l'Institut Nacional de Seguretat i Salut en el Treball, en el qual, doncs, coneixent les irradiàncies a diferents longituds d'ona, et determina aquest calculador el temps màxim d'exposició. Seria un calculador d'aquest tipus. Es va desenvolupar, si no m'equivoco, el 2018 i actualment crec que l'estan renovant. Pot ser que no el trobeu al web de l'Institut en aquest moment. Bé, i com a darrer pas seria, un dels darrers passos seria el mesurament en el cas de que no puguem fer una estimació de l'exposició. Aquest tipus de mesurament, amb aquest tipus de risc, com us he comentat, doncs és complex, es necessiten uns equips específics, calibrats, i el tema de la geometria, de l'espai, diferents tipus de danys, etc.
algunes consideracions. Aquí us indico algunes consideracions en el cas de que s'hagi de mesurar. En primer lloc, cal saber quines són les magnituds que hem de considerar en funció del valor límit. Hem de conèixer l'espectre de la radiació, és a dir, el rang de la longitud d'ona. Normalment es pot obtenir. Hem de saber si hi ha variació temporal de l'espectre. Si pot ser, doncs, l'estimació del nivell d'exposició. Hem d'utilitzar un equip de mesura adequat. Normalment, en enginyeria industrial s'utilitzen els radiòmetres, que són uns equips que poden disposar d'una o més sondes, normalment, tot i que hi ha alguns equips actualment que ja inclouen totes les sondes possibles d'acord als valors límits del reglament, inclús amb un software que determina el temps d'exposició màxim. Però, a part del radiòmetre, hi ha altres equips de mesura, com són els espectroradiòmetres, que normalment s'utilitzen en tasques d'investigació, normalment, inclús oxímetres. També cal tenir en compte, a l'hora de mesurar, que s'han de mesurar les distàncies, angles, temps d'exposició, la geometria de l'exposició, bàsicament. I tenir en compte també, sobretot, si cal la protecció al personal que mesura. Pot ser que hi hagi risc d'exposició del personal, per tant, han d'anar protegits, el personal que faci els mesuraments. Bé, i una vegada avaluat el risc mesurant o no mesurant, doncs s'haurà de realitzar l'informe final. El contingut d'aquest informe és l'habitual de qualsevol risc en higiene industrial. En l'informe final, doncs, ha de contenir l'objectiu de l'informe, ha de contenir la informació de l'empresa, del lloc de treball, descriure la font amb detall, amb els paràmetres clau, com són la longitud d'ona o el rang. S'ha d'indicar la metodologia utilitzada per avaluar el risc. S'ha de descriure, no?, quins equips s'han utilitzat per mesurar, com per exemple un radiòmetre, que la calibració estigui en regla. Indicar els resultats dels mesuraments, si es mesura, i les conclusions juntament amb les mesures preventives i de control i algunes recomanacions, si escau. Bé, i com a resum, fins aquí una mica el procediment d'avaluació. I com a resum d'aquesta presentació, us he posat 7 punts principals. En primer lloc, indicar-vos que cal fer una bona identificació del risc, en aquest cas de les fonts d'exposició. Veiem que en moltes avaluacions que no es tenen en compte totes les fonts d'exposició. Cal millorar aquest aspecte. Si no es fa una identificació, no es pot valorar, evidentment. El segon punt és que en molts casos no caldrà fer el mesurament, que és complexa. Hi ha diferents formes, diferents eines per poder fer aquesta valoració. Unes valoracions prèvies o una més detallada. A més, cal considerar el personal especialment sensible, la part mèdica. A més, cal considerar els efectes indirectes, ho hem comentat abans, de tenir en compte que una radiació òptica pot produir enlluernaments o pot produir un incendi o una explosió, per exemple, un làser. Cal documentar l'avaluació, ja us he comentat que moltes vegades no s'inclouen a les avaluacions aquest tipus de riscos, tot i que siguin riscos baixos o acceptables. Cal fer una bona formació, informació al personal. I finalment, doncs, que cal fer la revisió i actualitzar-la quan calgui. És a dir, quan hi hagi algun canvi de les fonts d'exposició o modificacions. Bé, aquí us indico una mica més detallada la bibliografia referent que hem comentat al principi. Revisem-les. En primer lloc tenim
les guies de l'ICNIRP, que podeu trobar en aquest enllaç. Després tindríem la directiva europea sobre aquest reglament, la guia publicada per la Comissió Europea, el Reial Decret 486, que seria el nostre reglament, la guia tècnica de l'Institut Nacional i aquí el link a ENOR, que és qui publica les normes UNE, que hem fet esment en alguna diapositiva. Molt bé, doncs fins aquí la presentació.